al revés, no? Amunt i has d'agafar el de sota. Hòstia, que ets un poc amunt. Ara amb aquest el mateix. Va, casa que ho hauria. Thank you.
vendré, yo por tu día. Demanen un volia matricular al golf i demanen ser un motoclub. Aquest pilot mateix és l'any 2000. Uns anys, 15-17. Thank you.